del llaüt al laic, història eterna de l'adoració. Hi hagué un temps en què la veu era l'única xarxa social. Un temps antic o medieval, segons qui ho conte, en què els carrers, les places i els palaus s'omplien de paraules cantades. Allí apareixia el trobador, figura lliure i alhora lligada, poeta errant, músic de l'ànima col·lectiva. Amb un llaüt i un vers ben afinat, podia elevar un nom fins a la glòria o condemnar-lo a l'oblit. El trobador no cantava només per amor, cantava per poder viure, i en aquest joc delicat entre la veritat i la supervivència naixia l'adoració. Paraules dolces com la mel, versos carregats d'elogi exagerat, lloances dirigides als senyors, a les dames, al poder establit. Qui pagava, manava, i qui manava volia ser admirat. Aquells cants, aparentment innocents, eren una moneda de canvi. El trobador sabia que en una estrofa ben dirigida podia obrir portes, garantir sostre calent, però també sabia que l'excés d'adulació buidava el vers d'ànima, i així caminava en l'equilibri fràgil entre la sinceritat i la complaença. Segles després, el món ha canviat d'escenari, però no de fons. Ja no cal una plaça ni un palau. Ara n'hi ha prou amb una pantalla il·luminada. El trobador d'ahir porta avui un telèfon mòbil a la mà i es fa dir influencer. Canvia el llaüt per un micròfon, el pergamí per l'algoritme, però el mecanisme és sorprenentment semblant. A les xarxes socials, l'adulació torna a ser moneda. Likes, cors, comentaris inflats, elogis desmesurats. Tot suma, tot posiciona. El Joa no sempre allò que emociona, sinó allò que dona visibilitat. Qui acumula seguidors esdevé nou senyor feudal de l'atenció i al seu voltant creixen cors digitals plenes d'afalacs. Com els antics trobadors, molts creadors del contingut ballen entre dir el que senten i dir el que funciona, entre ser únics o agradar, entre crear art o generar impacte. I, com abans, l'adulació pot alimentar l'ego, però empobrir el missatge. Però també ahir, com avui, hi ha veus que resisteixen, trobadors que cantaven veritats encara que molestaren, influencers que aposten per la consciència, la cultura, la crítica i l'honestedat. Persones que entenen que la paraula, cantada o publicada, té un poder immens i una responsabilitat encara més gran. La història es repeteix perquè l'ésser humà no ha canviat tant com pensar. Necessitem ser escoltats, admirats, estimats. Busquem miralls on veure'ns grans i sempre hi haurà aduladors disposats a dir-nos el que volem sentir. La Falla, amb el seu esperit satíric i crític, ens ho recorda cada any. No tot el que brilla és or, ni tota lloança és sincera. Riure'ns dels adoradors d'ahir és una manera intel·ligent de mirar-nos als ulls avui. Potser la lliçó del vell trobador és aquesta, que la veu més valuosa no és la que menys agrada, sinó la que més veritat conté. Per això, quan el foc comenci a créixer, deixarem que les flames es llancen sobre l'adulació buida i els likes de cartó per demostrar que, entre tants aplaudiments buits, encara hi ha lloc per un vers honest. Que es creme la falsetat i que només quede la cendra d'aquella paraula sincera, eixa que brilla amb llum pròpia en la nit de la crema.